dia, nens i nenes, què tal? Soc en Vicenç, el baixista dels Superherois. I com que també vaig fer les cançons, vaig compondre la música i la lletra de La Gran Aventura, doncs he pensat que us agradaria saber com es fan les cançons. Jo en dic el viatge d'una idea, perquè comença d'una cosa molt petita, que és una idea que tenim al cap, i l'anem fent, l'anem treballant, i entre moltes persones, fins que al final ho podeu escoltar en un disc, o Spotify, o on l'escolteu. Bueno, comencem. El primer de tot, la idea. Hi ha diferents maneres de fer un disc, de pensar com fer cançons, tothom ho fa diferent, o molta gent ho fa diferent. Jo ho faig de la manera que us explicaré, que no és la bona ni la dolenta, és la meva, no? Molta gent ho fa com jo i d'altres no. Jo, quan trobo la idea, a vegades aquesta idea, la busques i no hi ha manera, no ve. Surten coses que no t'agraden, I en canvi, a vegades, estàs al supermercat, per allò a comprar, i de cop, i et ve una idea al cap. O pot venir, estan caminant, donant una volta, o al col·le estudiant, o feina, on sigui. De cop i volta tens aquella idea al cap. I l'experiència em diu que si no l'agafes d'alguna manera, se'n va. Crec que he fet milers de cançons que ja no sé on són, les hem perdut. Així que el meu truc és agafar el telèfon, em poso per algun lloc una mica amagat, que si em veu algú deu pensar que sóc boig, i la canto, la gravo i la canto. Quan tinc una estona, vinc a casa, agafo la guitarra, poso el que he gravat i començo a buscar. Busco per on va, li vaig donant forma, i si m'agrada, molts cops, pum, fora, no m'agrada. I si m'agrada, doncs gravo el que és la segona part del viatge, que és com una petita maqueta, una cosa, una guia, no? Una idea. Aquí us ensenyo la guia que vaig fer per la cançó Fantasia. És superllet, bueno, és ben bé una guia, saps? Poca cosa. A veure, escoltem-ho. A vegades hi ha gent que fa la lletra abans. Jo faig abans la música, però la melodia ja sí, de la veu. Encanteris, nans i fades. Us sona algú? Aquesta cançó, precisament, la vaig fer pensant en el meu fill. Parla de la lectura. I el meu fill, en Guiu, és un malalt de la lectura, una rateta de biblioteca. Tot el dia amb els llibres li encanta. I vaig pensar que era una molt bona cançó i una molt bona lletra, un molt bon tema per posar en una cançó. Bueno, com podeu sentir, la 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 li la la, la la li la li la la. Els que coneguem la cançó, potser ja us sona una mica. Ara més. Però fixa't, no diu la lletra. Bueno, fins aquí. A partir d'aquest moment, el que faig, és anar afegint instruments. Acabo fent com un petit disc, que no sona tan bé com si l'haguéssim fet en un estudi, però fet a casa, i jo toco tots els instruments. Com que aquí a casa no puc posar una bateria, la bateria la faig amb l'ordinador, una bateria que es pot fer amb l'ordinador, escolteu. Ara podem fer una cosa, agafo la guia i vaig gravant a sobre, d'acord? Doncs el que anem a escoltar és la guia més la bateria, val? Com que la bateria ja la gravo per bé, sona molt més fort i sona molt més bé que la guia. La guia l'acabarem traient. Un cop tenim la bateria, hi posem el baix elèctric. Veus? Aquí hem tingut. Sona, és aquell instrument que sona tan greu. A veure? Va agafant forma, Us sona ja? Posem-hi guitarres acústiques ara. A veure, guitarres acústiques on les tenim? Aquí. Les pantalles ens poden exterminar. Què hi afegim ara? La guitarra elèctrica? Vinga, va. Ara falta el més important, no? La veu, moltes veus, i poso 1, 2, 3. Ara més, 4.
no puc parar. El meu pare em vol fer anar a dormir, però el meu llibre em té ben enganxat. Podríem anar traient les coses, com hem fet abans. Més, vull més. Veus, No puc parar. hem de dir una. El meu pare em vol fer anar a dormir. Traiem les acústiques. Vinga. Les elèctriques, les guitarres elèctriques. El corrent està molt baix i la bateria sols. I la guia, un altre cop la idea inicial. Bueno, a partir d'aquí tenim una maqueta que ja és maca, ja sona, sembla una cançó de disc una mica, però no és ben bé això. Amb un estudi de gravació, això ho faig jo aquí a casa i és una mica així, ja sona força bé, però no és algo que puguem posar en un disc, no? Després, a partir d'aquí, ve molta feina. Ja tenim la idea, ja tenim la cançó una mica gravada, una mica maca. A partir d'aquí, la compartim amb els altres músics del grup. Els altres músics del grup diuen, mira, aquí la lletra no m'acaba d'agradar el que diu. Un altre, i per què no posem la guitarra d'aquesta manera? I entre tots anem fent la cançó una mica millor. A partir d'aquí, el viatge segueix. El viatge passa molts cops pel que és un productor. Un productor és una persona que entén molt de música, que ha fet molts discs i que té prou gust i sap més o menys què li agrada a la gent, què funciona i què no funciona d'aquesta cançó. I canvia coses, canvia so, canvia algunes paraules, pot canviar algun ritme, etc. Un cop estem tots ja d'acord, cap a l'estudi, a gravar, tornen a entrar els músics. Grava la bateria, fan alguna cosa similar així, però ben fet, perquè jo soc... no en sabem gaire. A partir d'aquí encara entra, preparar el que és el directe. El directe és molt i molt important, defensar aquestes cançons que hem gravat en un estudi, defensar-les perquè vosaltres les disfruteu molt i molt als concerts i l'espectacle que fem a dins del concert. O sigui, és el viatge d'una idea, des que és una idea fins que podem sentir la cançó al disc. Espero que us hagi agradat molt. Adeu!